regidors, regidores, autoritats, ciutadans i ciutadanes de Novelda. Tal dia com avui, en 1238, Jaume I, el conquistador, entrava triomfalment en la ciutat de València després de vèncer els musulmans que vivien en la ciutat. Un poc abans, el 23 d'abril d'aquest any del 1238, el jove rei Jaume I i les seues tropes van ocupar el port de València. Va muntar el seu quartel general en Russafa i així va preparar l'assalt a la ciutat de València. Per això, prèviament, va rodejar de tropes la ciutat, impressionant els moros per la tàctica desplegada, els quals, pressentint la derrota, van defugir l'enfrontament i, en senyal de rendició, van desplegar sobre la muralla un llenç sobre el qual havien pintat les quatre barres roges de la senyera de la corona d'Aragó. Després de firmar la capitulació, el monarca cristià va fer la seva entrada triomfal a València el 9 d'octubre de 1238, festivitat de Sant Donís. Aquell alliberament mai va ser oblidat pels valencians i valencianes, sent a partir del primer centenari quan van començar a festejar-lo. Una festa que ha tingut moltes variants a través del temps, però que sempre conserva la marca fonamental de la festa, primitiva i inicial. És un dia important perquè commemorem el triomf de Jaume I, el rei que va fer possible que avui estiguem així, en aquests suportals de l'Ajuntament, parlant en valencià, i celebrant les nostres arrels com a país, com a comunitat. A pesar de Felip V, que en el 1707 va abolir els furs després de la Guerra de Successió, assimilant les nostres lleis a les de Castella, cosa que va acabar amb l'oficialitat de la llengua valenciana, relegant-la a l'esfera familiar i popular. A més, també van desaparèixer totes les celebracions, i amb elles l'autogovern, sumint a la nostra terra en un període de tutela política del que ens van recuperar en l'arribada de la democràcia. Nosaltres, a Novelda, organitzem avui i demà tota una sèrie d'activitats com la d'aquest acte institucional. Acte que per primera vegada celebra així, en la plaça Vella, com una manera d'integració i normalització de l'acte i la institució amb tot el poble. Després, els nanos i gegants es ballaran per a continuació anar-nos tots junts en un passacarrers cap a la Glorieta, on hi hauran diversos tallers i activitats. I demà, a les 6 de la vesprada, també a la Glorieta, tindrem una obra de teatre de música infantil, a més de les activitats ja realitzades dies enrere, com el cinema i l'exposició. Com podeu comprovar, celebrem el dia d'avui com es mereix, com la festa de tots els novelders i novelderes, i la festa també de tots els valencians i valencianes. I és que el segle XVIII ja queda molt darrere. El poble valencià ho va passar terriblement en aquells anys, i no va ser fins a la Segona República quan es va redactar un estatut per al País Valencià. L'estatut es va abortar a l'esclat de la Guerra Civil i el posterior règim dictatorial. Però una vegada superada aquesta pàgina negra de la nostra història, l'1 de juliol del 1982 vam aconseguir el nostre Estatut d'Autonomia. Avui commemorem la unitat de tot el poble valencià baix una sola senyera, una llengua comú i una cultura pròpia. Ens ha costat molt aconseguir-ho, malgrat i tot l'infrafinançament que patim a la nostra comunitat. Un tracte injust que exigim al govern central que es canviï. Per això, no podem més que alegrar-nos de l'acord històric a què es va arribar després d'ahir a les Corts Valencianes, avalat per la Societat Civil Valenciana, universitats públiques, associacions d'empresaris i sindicats, per exigir al govern de l'Estat un finançament més just i reclamar el deute històric que l'Estat té pendent amb el nostre poble. Perquè la nostra comunitat no és més que ningú, però tampoc menys que les altres. Pressupostat,
No volgueré acabar ja sense fer una merescuda menció i agraïment a tots aquells que, amb el seu treball i esforç, han fet possible que aquesta diada no passi desapercebuda per la ciutadania. Moltes gràcies als nanos lligants de Novelda, al Roble i, per supost, a Terres del Vinalopó per la seva decisiva aportació a la celebració d'aquesta activitat. I, per descomptat, gràcies a tots per la seva presència. A continuació anem a escoltar l'himne de la comunitat.
Gracias.